El 29 de noviembre de 2019, la Universitat de València acogió una jornada para conmemorar los 40 años de democracia municipal. En efecto, el 3 de abril de 1979 se celebraron las primeras elecciones municipales de la democracia, que dejaron atrás su pasado franquista. Alcaldesas y alcaldes de ayer y de hoy participaron en la jornada y afirmaron que había motivos para celebrar. Entendiendo que la Universitat de Valencia es una institución académica pública comprometida con su territorio, es lógico que hiciésemos un reconocimiento oficial, institucional, del valor de los ayuntamientos democráticos valencianos. Queremos destacar el papel fundamental que realizan los alcaldes y alcaldesas. Por una parte, porque son líderes locales en cada uno de los municipios valencianos. En segundo lugar, porque tienen un contacto directo con la población, con la sociedad. En tercer lugar, porque son los que tienen competencias para poder acometer políticas públicas en beneficio de la sociedad. Y en cuarto lugar, porque de alguna manera todos ellos, todas ellas, se caracterizan por un sentimiento de pertenencia y de defensa de su sociedad. Es una gran suerte que hayamos llegado a tener 40 años de ayuntamientos democráticos, porque el que haya este tipo de ayuntamientos ha permitido que se escuche todas las voces, que se abra la opinión, que se pueda responder a las necesidades de todas las personas, independientemente de sus pensamientos, aunque sí que es cierto que todavía hay que seguir trabajando en ello, porque todavía falta mucho camino por recorrer. Els pobles valencians han evolucionat moltíssim, han desenvolupat unes xarxes immenses d'infraestructures, a més els serveis socials, culturals, han fet possible que els nostres pobles anaren caminant cap endavant. A més de tot això, de que tot el món puguem acudir a les urnes i expressar mitjançant el vot la nostra intenció de representació en els estaments. La verdad es que han sido 40 años que podríamos calificar de éxito, pero además en los ayuntamientos, que es la administración más próxima al ciudadano, que ha podido ver en primera persona cómo esta democracia se ha afianzado y evidentemente 40 años después pues tenemos otros retos que ya no es la supervivencia de esta democracia, sino seguir progresando en lo que es la sociedad civil. Tota la nova forma de fer política, la política de deberes genuïna, extraordinària, passa per la política municipal i l'administració propera al ciutadà. Ha sigut el motiu vertebrador realment de la nostra societat, el treball que han fet tants alcaldes i alcaldesses a lo llarg d'estos 40 anys. Les ciutats han canviat molt, per tant, n'hi ha motiu més que suficient per a celebrar-ho i projectar-ho cap al futur. El més important de tot és donar la paraula a la gent, i aquesta paraula que ens ha sigut negada durant altres 40 anys. Per tant, res més important que siga la ciutadania la que puga triar a les persones que l'han de representar i l'han de governar. La transformación más importante que ha hecho Democrática y de toda la ciudadanía de este país ha sido a través de los ayuntamientos. Somos los más cercanos, los que resolvemos los problemas más rápidos y bueno, somos las madres y los padres de todos los ciudadanos en toda esta transformación y siempre estamos al lado de los ciudadanos y los ciudadanos así lo perciben. En 1979, las 543 corporaciones municipales valencianas tenían muchos problemas comunes. Querían autonomía en la gestión, la organización y la financiación de los asuntos de carácter local. Querían su reconocimiento como entidades intermedias entre el Estado y la ciudadanía. Querían acontecer como escuelas cívico-democráticas para conformar un nuevo espíritu comunitario y establecer un vínculo de responsabilidad y de compromiso entre elector y elegido. La transició va ser un moment molt històric perquè va transformar un règim dictatorial en un règim democràtic, que és el que estem vivint avui. Demostrar la grandesa de mires que tingueren tots aquells diputats, senadors i govern que se sentaren tots junts i aconseguiren consensuar una Constitució que és la que ens va arropar a tots. La Constitució dels ajuntaments democràtics va ser justament que la democràcia aterrara realment a la base de la societat. Ja havíem constituït el Parlament, s'havia aprovat la Constitució
tocava, per tant, arribar als pobles. La gent que estàvem en les llistes municipals veníem d'associacions de veïns, veníem també dels moviments de base. Per tant, era d'alguna manera completar la transició democràtica en unes condicions realment molt difícils, però amb molt d'entusiasme i molt d'il·lusió per tal de construir una nova etapa en el nostre país. En realitat, tot estava per fer i n'hi havia pocs diners en els ajuntaments. La caixa dels ajuntaments estava buida. Madrid, que era l'estat on podíem finançar, estava molt lluny, no només físicament, de quilòmetres, sinó sentimentalment i de conèixer els problemes reals. I la Diputació se va convertir en la financera de tots els projectes dels ajuntaments, des dels més menuts als més importants. Els primers ajuntaments no només demanaven diners, diríem, ajuda financera, sinó també ajuda d'informació. Tots eren nous en l'ofici i feia falta un assessorament permanent. En aquell moment, hi ha que pensar que aplegàvem, veníem d'una etapa en què el poble pràcticament no decidia res, havien poquets servicis en els pobles i ja el poble se va sentir implicat perquè podia votar al seu alcalde, els plenos eren a portes obertes, podien reivindicar coses, tenien molta il·lusió en donar tots els servicis, en fer poliesportius, fer cases de cultura i donar una quantitat de servicis que fins aquell moment no n'hi havia. La dificultat més gran que trobàvem era la financiació. Lo demés, políticament se podia solucionar, perquè ja estaven tots mentalitzats que era una democràcia, que allà no tenia marxa enrere i que es tenien que seguir lluitant tots perquè això seguirà endavant, que el poble seguirà decidint qui volia que el governara. Per tant, va ser una etapa difícil, però a la vegada il·lusionant i molt bonica. Els ajuntaments teníem, en aquell moment, quasi ninguna competència. Encendre les llums, encendre les faroles, que estaria la ciutat neta i poc més. Però quan els nous concejals, els nous alcaldes van entrar en els ajuntaments, jo crec que ahir és on es comença realment la democràcia en Espanya, perquè en l'any 77 s'havien fet les eleccions al Congrés, però quedava molt lluny, quedava en Madrid. Després va ser la Constitució en l'any 78, però el que realment va obrir les portes de la democràcia van ser en l'any 79, quan es van fer les eleccions. El tindre o no competències era un poc lo de menys, perquè encara que no les teníem, no les preníem. I vull dir que en aquell moment parlar de cultura en l'Ajuntament era impossible, o parlar de serveis socials, o qualsevol altra cosa, es diuen competències impròpies. Entonces, jo me'n recordo perfectament que li diem a les habilitats nacionals, que era el secretari, era el tesorer i era l'interventor, que eren realment els factòtums, els que governaven fins aquell moment els ajuntaments, els que tenien tot el poder. Quan nosaltres els diem que tenien que fer coses d'aquest tipus, de cap de manera donava igual. Ens diuen, això són competències impròpies, i nosaltres diem, seran impròpies però necessàries. I es feien. I va entrar, en aquest moment, va entrar la il·lusió, va entrar l'esperança i va entrar les ganes de canviar realment els pobles. A partir de l'any 79, la gent entrava en els ajuntaments, parlava amb el seu alcalde, que era el seu veí, que era el seu amic, i era el que coneixia la ciutat de veres i resolvien els problemes. La història d'Espanya és una història de lluita entre el control dels ajuntaments per part del poder central, bàsicament del govern de la nació, i l'autonomia que sobretot els governs progressistes volien donar a aquests ajuntaments. Quan arriba la Constitució del 78, evidentment és un règim progressista, és un règim liberal, podríem dir radical d'alguna manera, en el sentit liberal de la paraula, i va conferir immediatament, tal com havia fet la Constitució de la Segona República Espanyola, una autonomia plena als ajuntaments. Ara bé, les limitacions estan en la Constitució i sempre hi ha atenció que té el govern de la nació per controlar els ajuntaments perquè, evidentment, són un nucli bàsic de l'organització territorial de l'Estat. Tenemos una asignatura pendiente. Redefinir la administración pública local, que necesita reformas adoptadas desde criterios y decisiones políticos.
Se hace necesario caminar hacia un nuevo modelo que reconozca institucionalmente a los ayuntamientos, la diversidad de las administraciones locales, que impulse la modernización de las estructuras internas y de las organizaciones supramunicipales. El municipalismo es un vector para profundizar en la democracia. Las ciudades tienen que mejorar mucho en coordinación entre ellas, es decir, coordinación significa que hay voluntad de los actores en la escala local de pensar juntos. Esto es una asignatura que nos vendría muy bien que mejorase mucho, en primer lugar. En segundo lugar, en algún momento, el pilar local es un pilar que necesita una mayor atención, un mayor desarrollo. Tienen que tener más autonomía y habrá que hacer algún tipo de reforma normativa para que esto sea posible. Y en tercer lugar, acompañado de financiación. En este momento, muchos ayuntamientos dedican casi la cuarta parte de su presupuesto a lo que definimos como competencias impropias o competencias que no son suyas. Los problemas están allí, los ciudadanos están allí, exigen soluciones, pero no hay capacidad normativa de los ayuntamientos para ocuparse y, sin embargo, lo hacen. Se trata de ajustar mejor la realidad a la norma. Els ajuntaments, com bé saben, és la primera trinxera de la política en la qual s'adrecen els veïns i veïnes d'un poble i els alcaldes i els regidors tenen que donar resposta a aquestes necessitats. Per això cal tindre autonomia financera, pressupostària, autonomia competencial i política per a poder exercir en plenitud aquestes competències. Cal una descentralització de l'Estat a favor dels ajuntaments. O sigui, cal que els ajuntaments, les entitats locals, les entitats territorials, aquells que estem en el territori, aquells que estem en la primera línia de cara a la ciutadania, que tenim una gran capacitat per a canviar les nostres polítiques amb facilitat perquè sentim la pressió de la gent, tinguem més recursos suficients i algú ens diga d'una vegada per totes que tenim la majoria d'edat. És a dir, que podem en els nostres recursos i en les nostres competències organitzar la nostra gestió política conforme nosaltres considerem. La gran avantatge és la proximitat, al mateix temps, per a que aquesta gran avantatge siga real, necessitem que tindre els recursos necessaris, necessitem una menor burocratització i ser més àgils en la burocràcia i que les altres administracions no carreguen els ajuntaments a voltes la seva pròpia incapacitat. Busquem que tots els nostres ajuntaments tinguin tant l'autonomia en les seues competències, la sobirania per a decidir d'una forma claríssima en què i com vol invertir els seus recursos. Una altra línia, la segona, que jo qualificaria de rellevant, és buscar una aliança entre totes les administracions per fer polítiques en comú. No pot ser que cada un faci la guerra pel seu compte, perquè al final això va en contra del futur dels nostres municipis i dels nostres veïns i veïnes. Es evidente que sin la participación de la Diputación serían muy complicados llevar a cabo por determinados ayuntamientos procedimientos administrativos. Y sobre todo hay una línea de acción que se ha establecido desde la Diputación en relación a la aportación que hace a los distintos ayuntamientos y que permite que cada ayuntamiento pueda gestionar económicamente esas aportaciones en aquellas necesidades que tiene el municipio. Por tanto, sin lugar a dudas, estamos en una fase en que cada vez más la Diputación es un elemento determinante en todo lo que es la adaptación a las nuevas tecnologías y a la implantación de esa administración electrónica, en lo que es el ayudar a los ayuntamientos a gestiones de determinada índole, sobre todo aquellos ayuntamientos de menor población, y mucho más que eso, son esas aportaciones económicas que en estos momentos se están intentando diseñar de una manera global para que directamente el propio ayuntamiento pueda gestionarlas. Les administracions locals podem afrontar ara un dels grans reptes que tenim la ciutadania, no? I és l'emergència climàtica. Jo crec que en això els ajuntaments tenim molt que fer i podem fer moltíssimes coses, no? Des de canviar la mobilitat urbana, des de fer plans a llarg termini per a disminuir la petjada ecològica i tenim un gran compromís amb les generacions futures. Però jo parlaria també d'un altre gran repte que tenim ara mateix a les administracions i sobretot les administracions locals, i és que puguem assolir per fi
la igualtat. Jo crec que en actes com els d'avui se visibilitza que les dones continuem sent una minoria en la política, i sobretot en la política local. N'hi ha 3, quasi 4 vegades més d'homes que són alcaldes que alcaldesses, i és molt important que les dones estiguem en puestos de responsabilitat per a canviar les polítiques. Hi haurien 5 grans línies d'actuació. Per una banda, evidentment, la reivindicació del finançament. El finançament, sense recursos econòmics, l'autonomia queda molt aigualida en els ajuntaments. Una altra reivindicació és afavorir tot el tema de la igualtat i tot el tema de la lluita contra la violència de gènere i sobretot la participació de les dones en el món local i en el món municipal. Una altra qüestió és el tema de les polítiques d'habitatge. És molt important tota la qüestió de tindre àmbits de vivenda social, àmbits de lluita contra els desnonaments, i en aquesta línia d'actuació també els municipis hem de coordinar-nos. Una altra línia d'actuació, evidentment, és la lluita contra el despoblament de les nostres ciutats, de l'interior. Per això la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, per exemple, ha creat un fòrum, una xarxa d'ajuntaments d'interior per a poder treballar aquestes línies d'actuació. Sobretot, és una reivindicació que crec que és molt important, superar l'egocentrisme de mirar-se al melic els ajuntaments i treballar en xarxa, treballar de forma més col·laborativa. Cada vegada els alcaldes volem més competències, però les lleis actuals no ens permeteixen arribar a totes les solucions dels problemes dels nostres ciutadans. Els coneguem millor que ningú, perquè tropecem en ells cada dia, perquè rebem als nostres despatxos, que és la casa del poble, els ajuntaments, però les competències o les lleis no ens permeteixen ni ens financien tampoc de manera adequada per a poder cobrir totes aquestes necessitats. Per tant, cada vegada més l'ambició del municipalisme és passar de lo local a lo total, de lo local a lo global, que els grans reptes globals, com per exemple els que ens ha posat ara l'Agenda 2030 de l'Organització de Nacions Unides, que també tinguen lloc a les ciutats, que les ciutats siguin aquest espai de convivència en el qual un pugui desenvolupar la seva vida de manera completa i, per tant, no hi hagi diferència de viure una ciutat a una altra per a que tingués més possibilitats de tindre aquesta plenitud vital.